Arriba un any més la Fira del Motor. Enguany ja la 10a edició, 20.000 metres quadrats en les principals artèries de la nostra ciutat per a poder gaudir. Molt bé, donar la benvinguda a la directora general de Comerç i convidar a tots els ciutadans i ciutadanes i aquells que ens visiten a que vinguin a la Fira del Motor. Crec que és una cita de referència que ja transcendeix les nostres fronteres, no solament per el volum de transaccions, també per l'oportunitat que suposa de poder informar-se sobre vehicles eco, vehicles elèctrics, tota la mobilitat sostenible, que és un vector que s'ha introduït en els últims anys i també l'aspecte central cap al que camina la mobilitat en les ciutats, però alhora per el volum econòmic, que també suposa per el dinamisme econòmic i comercial de Gandia la injecció d'estos dies de Fira del Motor. Crec que és una cita ineludible que no se poden perdre tant els nostres ciutadans com aquells que ens visiten, que en proporció són cada vegada més, cada vegada que hi ha una nova edició de Fira del Motor i tenim l'oportunitat de concentrar un sector econòmic que dona molts llocs de treball a la ciutat i a la comarca. Aquest és el meu desig i l'ànim és que, com així serà, esta fira vagi bé, vagi inclús d'una manera satisfactòria per a tots els comerços i els negocis implicats en l'organització, que també els vull agrair perquè han fet un esforç molt gran per posar tots els estants i tota la promoció al servei dels clients i dels nostres ciutadans. Alcalde, una de les novetats és precisament aquesta reducció fiscal, no?, del que són vehicles eco i demés. Sí, és una nova oportunitat. Sabeu que no podem fer publicitat de logros electorals, de logros de gestió, però efectivament hem caminat cap a aquesta aposta per la mobilitat eco i elèctric, perquè bueno, les ciutats tenim un gran repte en el que jo crec que Gandia no se pot quedar al marge, que és aquesta transformació cap a una mobilitat sostenible on hi ha una presència cada vegada major de vehicles eco i de vehicles elèctrics. També les ciutats hem de respondre a això, i hi ha un esforç molt important d'adaptació progressiva cap a aquestes noves formes de mobilitat que ens convertisquen cada vegada més en una ciutat que aposta per criteris d'eficiència i de sostenibilitat en una de les rutines més importants dels nostres veïns i ciutadans, que és la seva mobilitat. És una cita comercial molt important, no només per la fira, sinó per també pues això, per l'hostaleria, per el comerç, per tot el que suposa, no? I bueno, jo també pues vull destacar, no, que en esta fira, no, mantenim la sostenibilitat com a eix conductor, una sostenibilitat que van començar l'any passat, no? I l'any passat, o sea, n'hi havia un 10, un 20%, no, de vehicles, no, dins d'aquests paràmetres actuals de sostenibilitat, i aquest any n'hi ha marques que arriben a tindre fins a un 50% d'aquest tipus de vehicles eco i zero, o sea que ha hagut un salt quantitatiu molt important de l'any passat a este. No? Jo pues, anime a tot el món, no, a que pregunte, que s'acosti als expositors, que pregunte, que s'informe, que prove els vehicles, no? I bueno, jo crec que és una oportunitat molt bona per a tot aquell que vol comprar un vehicle, no? N'hi ha descomptes especials, no, per a fira, que recorde que seran sols durant aquests 3 dies, no? I així també pues, vull reconèixer l'esforç que ha fet el sector, no, per donar-nos preus tan competitius. I bueno, pues res, animar a tots a que vinguin, no, a que gaudissin de la fira, de l'hostaleria, del comerç, bueno, de totes les meravelles de la ciutat, no? I desitjar-los al sector del motor que tinga molta sort. Una cita consolidada, parlem ja de 10 anys, no, Vicenta? 10 anys, efectivament, sí. Una cita molt consolidada i a més que, de fet, en un format que hem mantès des del primer moment, un format que jo crec que ens diferencia d'altres fires, no, perquè altres estan a lo millor en els extraràdios de la ciutat, però aquesta està en el centre de la ciutat, no, que fa que se puga gaudir de totes les infraestructures i serveis que això suposa, no, estar en el centre de la ciutat. Nosaltres apostem en les fires, és una fira és un lloc on en un mateix espai pots trobar tota la varietat de cotxes en totes les games i totes les marques i per tant és un espai que el client pot vindre així i triar allò que realment necessita. A més, dinamitza, com molt bé ha dit l'alcalde i la regidora, l'economia local del poble, no, de la ciutat, de l'hostaleria, el comerç, tot ho tenim al mateix espai. Per tant, recolzament absolut per part de la Generalitat Valenciana.
I fidels a la Fira del Motor, en esta dècima edició contem com sempre en SEAT i en el seu representant, en este cas Javier Ferrairó, el que té els nostres micròfons. Javier, enhorabona una vegada més per estar ja en esta dècima edició, sempre en esta cita. Sí, bon dia a tots. Pues sí, la veritat és que és un gust, no? És dir, 10 edicions i en el format acertat, crec jo. Uno viu diverses fires per ahí, per les diferents localitats de la província i des de luego sense dubte el format de Gandia és l'acertat i el que agrada tant a clients com a representants de les marques. Javier, comentamos exactament en quin producte acudís un any més SEAT així a la Fira del Motor. Bueno, SEAT està complint la tradició de portar els acabats que tots coneguem, el SEAT Ibiza, el SEAT Arona, el SEAT León, incluïm el SEAT Tarraco en guany, que és el més gran, el més voluminós de SEAT, el SEAT Ateca, bueno, portem una gamma pues, coneguda per tot el món. Sí que és de veres que des de fa 3 edicions estem incluint també la submarca que SEAT va implantar, que és la marca Cupra, i bé, la veritat és que és una marca que ha entrat des de dalt, no? Ha entrat en una fase top, no? I és un gust, no? És un gust perquè claro, representar una marca que no coneix ningú, però que ve de les entranyes de SEAT, pues bueno, i la situació que ha tingut, pues nosaltres encantadíssims. Evidentment, i lògicament relacionat en els temps, parlem també de que el producte elèctric, els cotxes elèctrics, no podien faltar també, una marca en tanta solera com SEAT. Sí, permís de Cupra, pues l'elèctric ha entrat en 100% en el model Born, el tenim com a cotxe estrella dalt de la plataforma, diguem, és el que rep als clients, no? Perquè està el primer de tots i ben senyalitzat. Després tenim les opcions dels híbrids, que si enxufables, que si microhíbrids i demés, però si de logo algo que sabem que va a ser el futur, pues lògicament tenim que apostar per ell. Evidentment, tots els anys, preguntem el mateix, però és important, tots els anys va augmentant aquesta autonomia que tenen els cotxes elèctrics. Enguany també continua aquest augment del rati, no? Del rati que poden realitzar en una mateixa càrrega els productes elèctrics, els cotxes elèctrics. Sí, efectivament. A veure, ja no sols la, diguem, la tecnologia va millorant, és a dir, les referències de possibles errors que uno puga fer o de mancances que tinguem, pues això va solventant-se, la infraestructura del país lògicament també va en augment, els carregadors anem trobant-los cada vegada en més llocs i la confiança de l'elèctric passa per tindre una infraestructura, per tant, imprescindible, i lògicament com més infraestructura, pues, més confiança en aquests cotxes. Avui tenim encara el famós exemple de dir, és que si me'n vaig a un poblet que no coneix ningú, com me'n vaig jo en 300 km d'autonomia? Si tinc que parar en un carregador que damunt estiga buit, que damunt tinc que estar 40 minuts carregant, pues, bueno, tot això va solventant-se. Lògicament pues, anem millorant, com no pot ser d'una altra manera, claro. Saber que tingueu molts clients en esta Fira del Motor, en esta dècima edició, i recordem, quan s'acaba la fira, el tema continua en el concessionari, en SEAT. Per suposat, és a dir, així no hi ha temps per a rematar tot el que són totes les comandes que tenim, doncs pues, clar, es tenen que convertir a paper durant la setmana de després i lògicament pues, les ofertes van a continuar pues, tot el que és la setmana de després pues, per poder formalitzar tot el que s'ha dit de paraula es tindrà que plasmar en els contractes. Perquè fins a quin descompte apliqueu? Bueno, nosaltres enguany hem apostat a volumen, per tant el descompte és fàcil i molt senzill, és a cost, és a dir, el que ens costa el cotxe a nosaltres costa al client. L'aposta de volumen el que provoca és que nosaltres el benefici el tenim en la quantitat de cotxes venuts i per tant en el premi que el fabricant ens puga donar, que no vinga el benefici per part del client, que vinga per part del client degut al volumen de vendes que hem fet. Ahí queda. I qui no vaig a SEAT, s'ho perd. Gràcies per tot, Javier. Pues moltes gràcies a vosaltres, com sempre.
I en esta fira del motor tampoc podia faltar a la cita a esta dècima edició, com no, Skoda, Horro Import. Evidentment estem en el seu director comercial, estem parlant en Rafael Sendra, una vegada més amb nosaltres. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat que ens brindeu per a poder comentar-vos el producte que portem. Exactament, la pregunta va per ahí. Rafael, en quin producte, quines novetats són les que acudiu a aquesta fira del motor? Bueno, pues han portat un cotxe espectacular, que és l'Enya Coupé, que és un model que ha eixit enguany. L'any passat veníem en l'Enya, que era un elèctric, però normal, i ara tenim el Coupé, que és el deportiu. A més, han tingut el detall de portar este verde, que s'omple de mosquits, però efectivament queda molt bonico. I bé, tota la gamma SUV, també, dins d'Skoda han portat també tota la gamma SUV de cotxes. Com esteu vivint el que són els concessionaris aquest moment de transició? Perquè, evidentment, com bé comentava Rafael, heu de tindre el producte elèctric, però també el clàssic, el motor tradicional. No, el motor tradicional segueix sent el més destacat. Desgraciadament, com no hi ha tant de punt de càrrega a nivell nacional, pues la gent també té un poc de reacció a agarrar cotxes elèctrics. N'hi ha un client molt específic que és el que realment li fa falta a este cotxe elèctric. Entonces, el motor tradicional, la gasolina o el gasoil, en este moment és el que més destaca. Molta gent li té por al tema del dièsel i més estan tirant per el tema de gasolina, però principalment el que més venem és en gasolina. Rafael, el tema de l'autonomia també s'ha millorat molt, no?, en el llarg dels últims anys. És el tema del producte elèctric i aquesta autonomia que sempre n'hi ha por, no?, el client a agarrar el cotxe elèctric, pareix que estigui millorant-se precisament per això, perquè no tingui aquesta por. Clar, és que conforme van millorar les tecnologies, cada volta els cotxes consumeixen menys llum, les bateries són de millor qualitat i entonces el que estem aconseguint és que les autonomies són més altes. Entonces este cotxe ja porta 550 d'autonomia, encara que el consum no es pot comparar en el que és no es pot veure com un depòsit de gasolina o un depòsit de gasoil. Però sí que és veritat que en aquests cotxes ja perfectament te'n pots anar a Madrid o te'n pots anar a Barcelona sense ningun problema. Cosa que antes les autonomies estaven parlant de 250, 300, inclús al principi van començar en 150 quilòmetres. Però ara ja 550 quilòmetres te'n pots anar perfectament a Barcelona o a Madrid. Skoda sempre s'ha caracteritzat per ser una marca, diguem, assequible, no?, que el client pot accedir a ella en 0,3 marques molt més cares. El tema de inflació, com està sofrint o com esteu patint aquesta qüestió? Bueno, trobo que això és un detall que haurà apreciat tot el món que haurà vingut a la Fira del Motor. Els preus, any darrere any, estan pujant d'una manera prou notable. I nosaltres, dins d'Skoda, a més de poder estar pujant també, però dins del que és el grup Volkswagen, nosaltres representem la marca que tenim la mateixa mecànica, tenim la mateixa qualitat, tenim uns preus prou més assequibles, mantenint els mateixos nivells de qualitat, perquè la qualitat que esteu apreciant en un model com este és de categoria premium. I després ja conforme anem entrant en els models, els acabats interiors i tot, té un nivell molt alt. I el que és tota la mecànica és la mateixa, exactament igual que està muntant-se dins del grup Volkswagen. En una indústria, l'automobilística, que cada vegada, Rafael, té més competència. Sí, cada volta tenim més competència i cada volta tenim més marques, cada volta tenim més oferta de cara al client. La veritat és que cada volta, el que és el mercat espanyol, cada volta està més segmentat. Ja no són les quatre marques que n'hi havia a nivell nacional, que eren les que predominaven, sinó que ara n'hi ha molta més varietat. Per tant, hem de ser cada volta més competitius, oferir més qualitat i en un preu competitiu com és el que estem oferint en Skoda. Que vagi molt bé, Rafael, no només en aquesta cita de la Fira del Motor, en aquesta dècima edició, sinó sobretot quan estigueu ja en casa, en aquesta entrada a Gandia, en Horro Import. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres per brindar-nos aquesta oportunitat. Y también, fieles a esta Feria del Motor, en este caso, en esta décima edición, Jaime Estrela, en este caso, como representante, director comercial de Kia en Gandía. Hablamos de unos productos importantes con los que acudís a esta Feria del Motor. Coméntanos, Jaime, exactamente cuál es la oferta con la que acude Kia a esta décima edición. La verdad que nosotros tenemos suerte de no sufrir ningún tipo de carencia de stock, entonces venimos con toda la gama Kia,
pero sobre todo a destacar el nuevo Sportage, que ha sido elegido mejor coche del año España 2023 y que en este nuevo modelo que salió el año pasado viene ya con motorizaciones tanto híbridas como híbridas enchufables, gasolina. Entonces tenemos toda variedad de motorizaciones para el nuevo Sportage. Distintas marcas evidentemente se están sumando, es lo que marca los nuevos tiempos a esa electrificación, pero Kia es una de esas marcas que desde el inicio apostó por esta serie de productos. Sí, nosotros venimos con el nuevo Niro hace casi 5 o 6 años y desde entonces hemos sufrido una electrificación de todos nuestros modelos. Tenemos el EV6 que es 100% eléctrico con más de 500 kilómetros de autonomía, el nuevo Niro y en todo el resto de gama, tanto en Sportage como en Niro, con híbridos enchufables como en el XZ. ¿Cómo estáis viviendo estos últimos tiempos después, como comentabas, esa carencia de algunos componentes, algunas marcas lo están sufriendo? Comentabas que Kia no es el caso. Hemos sufrido alguna carencia, pero nuestro tiempo de retraso es máximo de un mes. El año pasado no tuvimos carencia de ningún tipo, pero a ser líderes del mercado sí que tenemos muchísima demanda y se está notando un retraso comparado con el año pasado de 2 o 3 semanas. Por lo tanto, digamos que no tenemos retraso de stock. Jaime, ¿les preocupa mucho a la gente, aquel cliente que quiere un coche eléctrico por aquello de, bueno, es que los puntos de recarga, es que la autonomía, el tema de la autonomía se está mejorando mucho, ¿no, Jaime? Sí, yo por ejemplo soy usuario de un coche eléctrico, vivo en Valencia, y la verdad es que los puntos de recarga existen, lo que pasa es que hay que acostumbrarse a poder cargar, pero llevar un coche eléctrico es un ahorro y una ventaja increíble. Jaime, muchísimas gracias, que haya mucha suerte, no solamente aquí en la feria, sino después, que es lo importante en el propio concesionario. Muchas gracias a vosotros. También la décima edición de la Fira del Motor y quien no podía faltar en esta cita, evidentemente, es Moy, el señor Víctor Moy. En este caso, como representante de la Asociación del Motor de Sidi Gandía, una cita ineludible con arriba el primer diumenge de maig. Y evidentemente, ya estem en la décima edición, Víctor. 10 anys han passat, ni més ni menys. Sí, els anys passen ràpid i la veritat és que no ens ho podem creure l'èxit que han tingut tots aquests anys sense parar i sense parar de créixer, aixina que feliços. Estamos hablando de una cita ya consolidada y esa superficie de 1.000 metros cuadrados que nos va a iniciar en esa superficie, evidentemente, pero parece que ya sigue la superficie mínima, ¿no? Incluso, ¿está pensándose incluso en un futuro ampliarlo, Víctor? Pues sí, porque en los próximos años van a entrar, imaginemos, varios fabricantes asiáticos, chinesos, bueno, de todo tipo, y bueno, anem a tindre que ampliar, segur, zona d'exposició, zona expositiva, a banda de bueno, estem fent provetes també en zones d'alimentació addicionals, perquè la ciutat no dona abast per tanta gent que ve, bueno, estan tots els restaurants plens i estem pensant pues, bueno, en ampliar zones de food trucks i de més. Quines són les novetats en les que acudís esta dècima Fira del Motor? Bueno, pues cada any continuem avançant en el tema ecològic, cada vegada tenim més vehicles ecos i zero emissions, ja són marques que tenen 80-90% del seu producte totalment ecològic, així que any darrere d'any pues anem avançant en aquest tema, així que molt bé, i la gent ja està perdent-li la por als vehicles híbrids, híbrids enxufables, tenim tot tipus de tecnologies. Inclús en el cas de Gandia, i això és també important de destacar-ho, Víctor, s'anuncia inclús una bonificació, no?, del que és aquests vehicles que, com estava comentant, eco o híbrids. Així és, una reivindicació del sector a nivell nacional, el que no només hem d'esforçar els fabricants i concessionaris, sinó també les administracions han de ficar de la seva part. I ens agrada veure que Gandia, la ciutat nostra, ha ficat del seu costat i ens ha ajudat a tots els ciutadans a que sigui més fàcil tindre vehicles ecològics.
Víctor, estem parlant que, evidentment, al llarg del darrer any ha sigut un problema de tots els concessionaris, de tota la indústria automobilística en general, i la falta de components elèctrics. El futur, ningú ho sap, evidentment, però què es preveu? Va millorar-se aquesta qüestió? Ja no van existir aquest tipus de problemes? Pareix que van existir de forma crònica, van a cronificar-se, però els períodes d'entrega van acurtant-se poquet a poquet. Parlàvem de períodes d'hasta any i mig, ara ja estem parlant de períodes màxim de 6 mesos a 4 mesos. Però ens tindrem que acostumbrar a que, bueno, el tema el transport mundial pues està afectat per totes les crisis que estem tinguent i, bueno, tenim que acostumbrar-nos a que és normal esperar 4 mesos per a un cotxe. I l'última, Víctor, estem parlant que la darrera Fira del Motor va tindre un volum important d'iniciativa, de negoci. Quin va ser aquest volum? I suposa que és la xifra, d'alguna manera, que esperen alcançar enguany. Sí, la xifra és 6 milions d'euros, que és, bueno, una xifra important i volem, des de luego, superar. Ja consolidats com a la tercera fira de la Comunitat Valenciana i amb moltes ganes de superar aquesta xifra. Ja anirem comptant-vos. Víctor, enhorabona, ja continuem aquest treball molt important, 10 anys al front d'aquesta qüestió. Moltes gràcies a vosaltres, a Telesafor, per estar apoyant-nos cada any. I, evidentment, en esta Fira del Motor tampoc podia faltar un dels habituals, Javier Moll, que estem així en la Fira del Motor 10 anys, com comentàvem també en Víctor, ahir és res, no? Sí, la veritat que ja tenim moltes ganes de que arribarà la Fira del Motor, estem supercontents. Per nosaltres és l'event més important de tot l'any i enguany han portat un sinfín de novetats i de bones oportunitats. Quins són aquests productes més novedosos en el que acudeix el concessionari? Pues, per exemple, ara tenim el recent estrenat que l'han presentat així en la mateixa Fira del Motor, el nou Jeep Avenger, un SUV todo camino que ha sigut que és el cotxe de l'any 2023 i que arranca des de 18.500 euros. O sigui, un cotxe fantàstic. I estem veient-lo així darrere, precisament. Sí, la veritat que està tenint un èxit rotundo. Fa escasses una setmaneta, 10 dies que el tenim ja en formato real. Tenim ja un montó de reserves sense poder ensenyar el cotxe i en el dia i mig que porten de fira està seguint un èxit rotundo. Evidentment, Moll és un dels concessionaris que més volum de cotxes maneja. Com se ho feu? Pues es mucha preparación y es mucha ilusión sobre todo. El equipo y todos estén disfrutando de este event, que para nosotros, como dijimos antes, es el event más importante y es el event con más ofertas por tema. Por ejemplo, tenemos coches nuevos que arrancan desde 11.900 euros, un coche totalmente nuevo y híbrido y de todo tipo. Y en coches de semi-nuevos y de gerencia, la nuestra marca en M2 Ocasión, portem coches desde 9.000 euros. Els descomptes que teniu així en fira, aneu a mantindre'ls durant uns dies en el concessionari o ja no? A veure, per desgràcia per nosaltres, en els apoyos que han aconseguit per part dels fabricants, només tindrem el divendres, el dissabte i el diumenge, fins a la nit. O sigui, han aconseguit uns descomptes molt importants, però no ens permeteixen allargar-ho més en el temps. De quins descomptes parlem en total? Pues a veure, podem arribar hasta 15.000 euros de descomptes depenent dels vehicles. Clar, són uns descomptes molt, molt importants ja al dia. O sigui, podem arribar a tindre un cotxe totalment nou i híbrid en 11.900 euros, imagina't. Acorde als nous temps, com estàvem comentant, aquesta electrificació del producte, estem notant aquesta major demanda cada vegada del client, no? Acudís i necessita, vol un cotxe elèctric, cosa que antes no passava, no, Javier?
Sí, la verdad es que sí. A ver, realmente cada cliente necesita un tipo de vehículo, ¿no? O sea, no pueden ir, pues a mejor un vehículo que siga híbrido, que aproveite para todo el mundo, ¿no? Porque ya microhíbrido, híbrido, híbrido enchufable, eléctrico. Entonces, nosotros lo que intentamos sobre todo hacer es asesorar bien al cliente. Pues a ver, y en función de las seves necessitats, encararlo para un puesto o para un otro sistema. Evidentment, a part de Jeep, el concessionari MOI acudeix en moltes més marques. Si et sembla, Javier, anem a conèixer algunes d'aquestes marques. Perfecte, anem per allà. I evidentment, una d'aquestes marques, d'aquestes grans marques en les que compta MOI, és precisament el cotxe que tenim aquí darrere, Mazda. Sí, la veritat, enguany Mazda han portat el recent estrenat nou Mazda CX-5 en 5 anys de garantia i en tota la gamma híbrida i està seguint també un èxit molt bo. Arranquem, també han aconsegut unes ofertes molt bones, també han portat el nou i que està seguint un èxit rotundo, el Mazda CX-60, un SUV d'alta gamma en el qual el tenim en consumos per baix d'un 5%, que per un cotxe de 2 tonelades és impressionant. També han aprofitat i han portat el recent estrenat també Alfa Romeo Tonale, que també està seguint un altre èxit, un cotxe totalment de disseny, molt agressiu, a pesar de ser un todo camino. En Fiat han portat tota la gamma de Fiat 500, que també està seguint un èxit, per exemple, el Fiat 500 elèctric i el Fiat Panda per el preu. També en Hyundai han portat moltíssims novetats i cotxes de gerència i en la marca M2 Ocasió, que portem un sinfín de possibilitats de cotxes de matriculats, quilòmetre zero, gerència, de segon mà i tal. I també en Suzuki, tota la gamma en híbrida i en uns preus molt, molt agressius. I sense oblidar-nos de la nostra marca de vehicles Fiat Professional en furgonetes, que tenim furgonetes elèctriques, híbrides, gasolina, gasoil, en tot tipus de combustió. Javier, evidentment estem parlant d'uns temps en què la inflació està d'alguna manera tocant la butxaca dels clients. Això esteu notant a l'hora de vendre? La veritat que sí que la gent cada vegada ve més preocupat i tal, però bueno, per poder remediar-ho també han aconseguit i han portat unes ofertes de finançació molt agressives en uns interessos molt, molt competitius. Respecte a l'autonomia, del que estàvem parlant abans dels cotxes elèctrics, que també és una preocupació dels clients, cada vegada es majoritza autonomia, no, Javier? Sí, ja tenim cotxes que salten de 500 quilòmetres, o sea, arribant a uns 600 quilòmetres d'autonomia. Això de cada vegada deixa més tranquil als clients. Javier, gràcies i enhorabona per aquest magnífic treball que realitzeu no només en guany, sinó porteu ja 10 anys a l'esquena i és que vos queden. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Y fiel a esta cita, contamos también con Audi. En este caso hablamos con su representante, con el director comercial, con Alberto Pascual. Alberto, gracias por estar un año más con nosotros, con Telesafor, haciendo ese repaso de lo que es esta Feria del Motor. Nada, encantado. Gracias a vosotros por cubrir esta Feria del Motor, una tradición ya en Gandía. Y Audi Motor Pacífico, pues claro, tenía que estar en esta cita tan importante y un revulsivo también para nuestras ventas en este mes. Hemos venido con toda la gama de vehículos y sobre todo con la disponibilidad total y inmediata. No solo todo lo que tenemos de la gama aquí, sino hasta un stock de 100 vehículos virtuales también que podemos disponer con ellos.
cualquier momento. O sea, que hemos venido, hemos apostado fuerte por esta feria y bueno, y de momento estamos muy satisfechos con las ofertas, con las promociones, tanto vehículos nuevos, vehículos de gerencia, kilómetro cero y Audi Selección Plus y bueno, encantados y fieles a esta cita, como siempre. Alberto, hablamos evidentemente de la gente hoy día, es lo que predomina, ¿no? De alguna manera demanda ese, empieza ya a demandar ese producto eléctrico, híbrido. En el caso de Audi, ¿con qué apuestas tenéis en con vuestra marca? Estamos ya también con un objetivo de electrificación de toda la gama. En breves años estaremos ya con la gama 100% electrificada y hemos venido con lo que tenemos ahora mismo. Un producto estrella como es el Q4 Sportback, que en este caso que hemos traído también a la feria para que también los clientes lo puedan ver y probar incluso también. Y luego tenemos también este año, hemos sacado el Q8 e-tron, que fue nuestro primer vehículo 100% eléctrico y eso es el buque insignia de nuestra gama ahora mismo. Alberto, hablamos que evidentemente toda la industria automovilística ha padecido esa falta de componentes. En el caso de Audi entiendo que también les habrá afectado. A día de hoy, ¿cuál es la media normalmente que tarda un cliente en disponer de su vehículo ya ahí en mano? Sí, efectivamente, como todas las marcas hemos sufrido estos problemas, no solo las marcas de automoción, sino el sector en general, cualquier tema industrial ha sufrido este problema. En Audi sí que tenemos la suerte de decir ahora mismo que los plazos de entrega se han acortado una barbaridad, estamos hablando ya de 3-4 meses de producción, pero lo que te decía antes, hemos ya tomado la delantera y disponemos ya de una barbaridad de vehículos eléctricos, híbridos enchufables, combustión, de entrega inmediata, es decir, que ahora mismo en Audi la entrega, los procesos ya no son problema. Respecto a la autonomía, entiendo que también es una cuestión que la marca estará trabajando mucho para que ese vehículo eléctrico no padezca precisamente de esta cuestión que el cliente lo demanda, ¿no? Efectivamente, como todas las marcas estamos innovando cada día, mejorando y también no solo las marcas, sino también los puntos de recarga eléctricos de los municipios, de las ciudades, a nivel nacional la infraestructura también está mejorando, por lo que yo me atrevería a decir que el vehículo eléctrico ya no está siendo un problema como la gente planteaba, es decir, más del 80% de las personas cargan los vehículos en sus propios domicilios y poca gente utiliza el vehículo a diario más de 400-500 kilómetros, es decir, los datos que tenemos es que se utilizan en unos entornos geográficos cortos, reducidos, donde el vehículo eléctrico es totalmente fiable y totalmente accesible también. Alberto Pascual, enhorabuena por estar una vez más aquí en esta ya décima, parece mentira, ¿no? Ya han pasado 10 años, gracias y que vaya muy bien. Sobre todo no solamente la venta aquí, sino también el concesionario en los próximos semanas y meses. Muchísimas gracias porque además vamos a mantener un poco los descuentos y las ofertas, promociones especiales una semanita más. Gracias. Gracias a vosotros.
fins ací l'especial de la Fira del Motor, 10 anys de la Fira del Motor. Es esperem l'any que ve, ací una vegada més, en Telesafor.